El discurs del batle d'Eivissa a nit a Dalt Vila va suposar l'arrencada d'unes festes de la terra diferents. El programa ha quedat reduït a l'entrega de les medalles d'or el dimecres vinent, la trobada d'artesans de diumenge i tres concerts. El primer va tenir lloc a nit, de la mà de la banda de música d'Eivissa i l'actuació del reconegut pianista Andreu Riera. Tots els actes en requeriran una entrada amb seient assignat, això sí, gratuïta, i totes estan ja exaurides. També s'hi faran recollides solidàries d'aliments. En el seu discurs inaugural, Rafa Ruiz va destacar el suport enguany a la cultura i als artistes locals. En un any en què molts artistes illencs han vist truncades les seves esperances d'actuacions, contractes o gires, volem contribuir a donar difusió al seu talent. Per mort d'aquesta pandèmia que assola el món sencer, hem de ser prudents i per això hem preparat unes festes més petites, però amb una important càrrega simbòlica.